Del 7 de novembre al 8 de desembre de 2024, l'Espai Macià de les Borges Blanques acull la mostra La lluita per l'oportunitat de viure, de l'Institut Català de les Dones, una exposició que, dividida en 4 àmbits, explora i explica la història de les dones i la seva lluita per aconseguir els drets que els hi pertanyen. La mostra està dividida en 4 àmbits, un dedicat a la Segona República i els grans avenços que hi van haver, com el dret a vot, un altre a la Guerra Civil, on també es va aconseguir un dret molt important, com és el dret a l'avortament, un altre àmbit dedicat al franquisme, on es van perdre tots aquests drets, i un altre a la transició, on segueix la lluita i es recuperen les lluites històriques de les dones. Podeu visitar aquesta exposició en horari de l'Espai Macià fins al 8 de desembre.